El president del Consell d'Eivissa, Vicent Marí, ha afirmat als serveis informatius d'IB3 que el problema del lloguer d'habitatges d'Eivissa s'agreujarà amb aquesta crisi. Ha assegurat que la pèrdua d'ingressos dificultarà els pagaments i per aquest motiu ha explicat que estan parlant amb d'altres institucions per mirar d'habilitar ajudes sense concretar encara en què consistiran. A més, ha recordat que, a més d'ajudar els més vulnerables, s'ha de donar cobertura a les petites i mitjanes empreses, als autònoms i a les famílies. El tema del lloguer ha estat un problema a Eivissa i efectivament ara molta gent tindrà una baixada d'ingressos molt important i això complicarà més aquesta qüestió. Des de l'administració, des del Consell, des dels ajuntaments i també des d'altres administracions veiem aquesta situació i estem habilitant ajuts per pal·liar aquests efectes.